agroalimentària Frime instal·larà un centre de producció de més de 40.000 metres quadrats a Castellolí. La Pobla de Claramunt es volca un any més amb la Marató de TV3. El Club de Tenis Montbui amplia les instal·lacions de Campassanals. L'empresa alimentària Frime, amb seu a Arenys de Munt i líder en exportació de peix congelat amb el mercat català, serà la primera gran empresa privada que s'instal·larà al sector industrial de Camperera Castellolí. L'empresa ha adquirit 9 parcel·les que sumen més de 40.000 metres quadrats per un valor superior als 3 milions d'euros. Clavar les nostres arrels i una promesa que potser mai s'hagués pogut complir, hem vingut a fer potser el port de mar més important de la comarca de l'Anoia. D'aquí poc, en aquests terrenys, doncs, podrem comptar més quantitat de peix de tot el que podem trobar a la resta de Catalunya concentrat en un sol punt. Aquestes inversions són fruit de mesos de treball conjunt entre la Generalitat, l'Ajuntament de Castellolí i l'Oficina de Captació d'Inversions de la Mancomunitat. L'empresa construirà a Camperera la planta de producció amb més capacitat de Catalunya, on es donarà feina a més de 250 persones, moltes de les quals ja són dins l'empresa. L'empresa Frime Holding Company té previst invertir més de 20 milions d'euros en la construcció d'aquestes noves instal·lacions, que constaran de frigorífics de menys 60 graus, amb una capacitat per 800 tones, i frigorífics de menys 25, amb una capacitat per 8.000 tones. Amb aquesta empresa, Frime, s'amplia el sector del motor a Castellolí amb el sector alimentari. Sector tradicional, estable i de primera necessitat, que genera molts llocs de treballs i oportunitats. Amb la inversió prevista superior als 20 milions d'euros que tenen, també m'agradaria destacar, que avui també ens ho han tornat a comentar, la inversió que faran en una càmera d'ultracongelats de menys de 60 graus, perquè la més propera es troba actualment a més de 1.000 quilòmetres. Per tant, pot ser un punt d'atracció perquè les empreses d'aquest sector que requereixin aquesta instal·lació vulguin estar a prop d'aquí, de Castellolí, de la Conca d'Òdena i, en tot cas, del territori. L'arribada d'aquest gegant alimentari s'ha anunciat aquest divendres amb la presència dels consellers de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, i d'Empresa i Coneixement, Àngel Chacón. Els dos han destacat la feina feta per part de les administracions per crear les condicions necessàries per dinamitzar els polígons industrials, captar inversions i fer possible que les empreses s'hi instal·lin. Aquesta és la nostra feina, únicament aquesta, crear condicions territorials que permetin que després hi hagin, doncs, inversions que en definitiva dinamitzin l'economia i generin ocupació. Aquesta és la nostra feina. I crear condicions territorials no sempre és fàcil, perquè en primera instància s'han, doncs, de disposar d'infraestructures, s'han de disposar de planejaments urbanístics. Aquest polígon de Camperera Castellolí fa un cert temps que el tenim desenvolupat, a l'espera de que vinguessin aquestes inversions. Per tant, les condicions territorials ja estaven creades. Quines eines posem com a Departament d'Empresa i Coneixement perquè tot això sigui possible? Bé, el primer que vam fer, i aquesta setmana avui ens acompanya també la directora general d'Indústria, es presentava el Cens de Polígons de Catalunya. Molt i molt important. Es parlava de que hi havia molt sòl industrial, que molt no hi arribava fibra, que d'altra no hi havia activitat. S'ha fet un cens que serà actualitzat. Per dir només unes dades, tenim a Catalunya 1.424 polígons on hi ha instal·lades 43.000 empreses amb més de 28.000 hectàrees de sòl industrial. Aquestes són les grans xifres. Gairebé el 70% d'ells disposen d'un punt d'entrada de fibra òptica, 70%. La presentació de la inversió ha comptat també amb la presència dels 7 alcaldes dels municipis que conformen la Conca d'Òdena. El president de la Mancomunitat Intermunicipal de la Conca d'Òdena, Marc Castells, ha destacat la unió entre tots els municipis per treballar de forma conjunta per captar inversions al territori. Vàrem decidir ja fa un parell d'anys, quan aquest projecte també va iniciar, que aniríem junts a captar inversions, que tindríem al capdavant una persona com en Joan Serra també disposat, doncs, a fer el que avui estem fent, no? A oferir un territori magnífic on hi ha una cultura de base industrial molt important, on tenim una grandíssima i boníssima ubicació geogràfica. Estem a la conca industrial d'Igualada, tenim la sensació que s'està fent bé la feina, tenim, a banda d'aquests dos projectes que avui ja són una realitat, d'altres projectes en marxa i esperem ben aviat poder-los seguir anunciant tots junts. Ens agradaria que fossin sempre tots els 7 alcaldes junts anunciant aquests projectes, perquè és molt important, sabeu, que som industrialistes. D'altra banda, recentment l'Incasol també ha signat amb Engine el contracte d'arres per 8 parcel·les més ubicades en aquest sector industrial de Castellolí.
Amb aquestes noves inversions, el sector industrial de Camperera s'obre a l'ampliació i a la diversitat de sectors, ampliant el ventall d'empreses a l'entrada, ara del sector alimentari, després de la del motor. La Pobla de Claramunt s'ha sumat un any més a la iniciativa solidària de la Marató de TV3, que ha celebrat la 27a edició dedicada a la lluita contra el càncer. La Regidoria de Sanitat i Benestar Social ha organitzat una conferència del Teatre Jardí per parlar sobre la malaltia. Des del Departament de Cultura s'ha tornat a muntar el Gran Bingo a l'Ateneu Comerciant Bisbal. Aquest any ha estat una de les edicions amb més participació. En total han estat 140 les persones que han participat en els 7 bingos que s'han cantat amb obsequis d'empreses i establiments de la Pobla. L'activitat ha recaptat 2.734 euros. D'altra banda, el Cau Jove, amb el suport de la Regidoria de Joventut, ha fet una excursió per assistir als estudis de TV3 i veure la gravació del programa de la Marató des del plató. El Club Tenis Montbui segueix creixent i ha inaugurat la 6a pista del complex esportiu municipal de Campassanals. La jornada inaugural també ha servit per presentar el projecte Top Tenis, que des de fa un any i mig gestiona les instal·lacions mitjançant un conveni público-privat i vol convertir-les en un centre de formació d'alt rendiment. L'alcalde de Montbui, Teo Romero, ha posat en valor el complex esportiu que s'ha convertit en un servei intermunicipal amb usuaris de tota la Conca d'Òdena. Romero ha recordat els anys d'història de Campassanals, un recinte que ha aconseguit democratitzar i apropar el tenis a tots els habitants de Montbui i de la Conca. Crec que aquestes instal·lacions són un clar exemple d'aquesta conurbació, d'aquesta ciutat gran real. Aquí ve gent de tota la comarca. Estem orgullosos realment del que hem pogut aconseguir entre tots, sumant amb aquests últims 20 i tants anys. Vull recordar, perquè el fet de portar ja 24 anys a l'alcaldia, quasi bé, em fa tenir record de tot aquest procés. Aquí només hi havia un descampat i una petita pista aquí descoberta que ja li deien Campassanals, i on fa gairebé 25 anys un grup de veïns van començar a jugar a tennis. Portaven la seva cinta, se la portaven de casa i ho feien amb la gent que jugava a futbol sala, perquè tant, uns havien de marxar perquè els altres entressin. Acte seguit, el primer que vam fer va ser començar a fer dues pistes municipals de tennis. Alguns deien, esteu bojos, pistes de tennis a Montbui, al barri. I tant, era una aposta que ha generat el que ara tenim. A la mateixa línia, Arcadi Manchón, director de l'empresa Top Tennis, que s'encarrega de la gestió de les pistes, ha recordat la importància de la base i de l'esforç diari de jugadors i usuaris d'aquestes pistes. La veritat és que portem molts anys esforçant-se, estem molt motivats per aquesta nova etapa, no oblidem i hem de ser molt conscients d'on venim i la base que tenim, i hem de cuidar-la, i hem de millorar-la, i hem de seguir esforçant-se en aquesta part. Vale? Disfruteu d'aquest nou projecte, passeu-vos-ho bé, i és un honor tindre a l'Arantxa i a la Lara, que vindran a jugar avui, per tots vosaltres. L'acte ha comptat amb la presència de representants de la Federació Catalana de Tennis i tenistes d'elit com Carla Suárez, Arantxa Parra, Lara Arruabarena o María José Martínez. Bueno, yo llegué a Barcelona muy joven y conocí a estas tres personas, muy buenas personas. La verdad que les conozco muy bien y son unos grandes profesionales. Y yo creo que se han juntado para hacer un gran proyecto. El concepto que decían de ayudar a chicas, sobre todo a jóvenes entre 10, 11, 12 hasta 18, que yo creo que es el momento más complicado, a lo mejor pues por falta de recursos, porque por la edad, porque la gente quiere estar también cerca de su familia. Y yo lo viví, por ejemplo, en el CAR, y para mí fue una experiencia muy buena, y con lo que están haciendo aquí, que es un poco parecido en tanto a pues tener el fisioterapeuta, el nutricionista, las clases, poder hacer aquí físico, que bueno, que también lo que estabais diciendo, que queréis montar la pista de atletismo, el gimnasio y todo eso, o sea que es una cosa que quieren seguir creciendo para ir a hacerlo mejor. Se intenta hacer un poco esto, entonces el proyecto yo creo que puede ser bueno, mejor imposible, si sale bien desde luego que sí. Després del saque d'honor, les tenistes Arruabarena, número 53 del món, i Martínez, la dinovena del rànquing, han disputat un set d'exhibició per estrenar la 6a pista ràpida que completa el complex de Campassanals.